Mort el pilot de l'avió de l'Exèrcit de l'Aire que avui ara baixa caigut a la mà a Múrcia quan participava d'un assaig de la patrulla acrobàtica. Es tracta d'Eduardo Fermín Garbalena, comandant de la patrulla Àguila i amb més de 2.000 hores de vol, tal com ha confirmat l'Exèrcit. L'avió sinistrat és un 101 dedicat a l'ensenyament de pilots amb més de 40 anys de servei. Aquest és el segon accident d'aquest model d'avió en els últims mesos. L'anterior va ser el 26 d'agost i va morir un altre comandant.